Badalona és una ciutat normal, com totes les ciutats del país, amb tota la complexitat que sabem que té, una ciutat difícil en moltes coses, però una ciutat també molt rica en moltes altres, però en tot cas és una ciutat catalana com li pertoca i per tant una ciutat que no està aliena als debats que es van succeint a nivell nacional del nostre futur col·lectiu com a país. De quina manera, doncs això lliga una mica amb el començament quan deia l'horitzó s'obre i de la mateixa manera que el 1961 els fundadors d'Òmnium van fer un salt violentant les lleis del feixisme, ara ens podem trobar amb la necessitat de fer un salt violentant unes lleis que no són tan dures, uns adversaris que tenen unes formes més civilitzades, però també una certa dosi de trencament per anar cap a una fórmula diferent de situació en el mapa.